dia 10 de juny. Són les 2 de la matinada, encara que sembli mentida, i estem dalt de la coberta del vaixell Midnight Sol de la companyia Hurtigruten, que fa el servei de la costa noruega. I hem vingut per veure el famós sol de mitjanit, tot i que de mitjanit doncs pràcticament no n'hi ha, perquè ara que és pràcticament són les 12 de la matinada, les 12 hora solar, i el sol està aquí dalt i no té intenció de baixar més avall. Per tant, fa una aventurera fantàstica. Això és el vaixell, fa un airet que Déu-n'hi-do, estem a uns quants